Bueno, jo havia fet castells amb els Minyons de Terrassa durant molts anys, és una cosa que la porto a dins i que m'agrada molt. Vaig estar durant 3 anys, no?, seguint els Minyons de Terrassa, totes les actuacions que feien, i volia, o sigui, ensenyar el procés de qualsevol colla castellera que per arribar a fer un castell, que indiferentment de que sigui un castell de 10 o un castell de 6, no?, al final totes les colles, siguin grans o petites, necessiten un esforç, un compromís, una constància, no?, per arribar a fer el castell que per ells és el màxim, és indiferentment del tamany, no? Llavors, aquest era una part i l'altra també intentar transmetre els valors, o sigui, de la cultura catalana, no?, a través dels castellers. Quan vaig fer la foto del petó, que es va fer viral, era lo típic, tothom, ah, però tu ja ho sabies, no?, ja està preparada aquesta foto, que dius, no, vull dir, jo era el primer castell de 10 que es va fer a Barcelona i jo sabia que quan es descarregués passaria alguna cosa, no? A mi els castells m'emocionen molt i és el que he volgut transmetre, les emocions que generen fer un castell.